L'Ajuntament d'Igualada ja ha finalitzat les obres de construcció de la pista poliesportiva de l'Institut Badia i Margarit, que estarà oberta també a tota la ciutat. La pista, que s'ha construït, és de 44 metres de llargada per 22 d'amplada i dota a la capital de l'Anoia d'un nou espai on poder practicar esport al costat de la natura. L'espai està connectat de forma totalment accessible amb l'edifici de l'Institut amb rampes i escales. Dos equipaments educatius, com el Gabriel Castellà i el Badia Margarit, ara disposaran d'una pista poliesportiva per tal que la puguin gaudir els més petits, que puguin infondre's els valors de l'esport, de l'oci també, i fer-ho en un lloc molt emblemàtic de la ciutat, on transcorre l'anella verda de la ciutat. Alumnes dels centres als que dona servei aquesta nova pista han participat en l'acte d'obertura, durant el qual s'han rememorat les antigues piscines dels requesens que estaven ubicades en l'espai. L'any 2016, l'Ajuntament va cedir els terrenys a la Generalitat per la construcció d'un nou institut públic, el Badia i Margarit. Ara, amb la construcció de la pista, s'ordena a la part inferior d'aquest centre on antigament hi havia les piscines. Perquè ara hem fet la pista, però ara falten dos elements importants encara per fer. Un es farà a la tardor, que és l'enjardinament, la plantació d'arbrat per donar ombra en aquest espai, i per una altra banda, el tancament perimetral d'aquesta pista per tal que no se'n faci un mal ús a les nits. Per finalitzar la inauguració també s'ha repartit un berenar a tots els assistents. L'acte ha servit per obrir el tram d'anella verda que transcorre per la zona i que també s'ha millorat i arranjat aquests dies.